No és la primera vegada que la Unió de Botiguers col·labora amb Cardedeu Respon, però la darrera aportació ha superat en escreix les anteriors, tot gràcies a la nova targeta de compra i a la caixa. Des de la Unió de Botiguers és una cosa que no ho fem... Bueno, que sempre ens ho hem cregut, això. No és que ho fegim perquè toca i perquè ara toca així, sinó que des de l'equip hem cregut que sempre que l'aportació de la Unió de Botiguers sempre ha de ser una aportació d'estar pel poble i estar a prop de la gent. A prop de la gent que ens ve cada dia i que són clients, i a prop de la gent que no pot venir o que té necessitats. Reiterar una miqueta la voluntat de la Caixa de seguir contribuint en projectes d'aquest tipus, perquè al fin i al cap la Caixa són molts empleats que treballem cada dia i intentem fer les coses molt bé, i que això reverteix en un pressupost d'obra social, perquè al fin i al cap, perquè aquest pressupost d'obra social arribi a la societat, necessitem mans, no? I aquestes mans realment són les associacions de voluntaris, que fan una feina que és encomiable. Penseu que aproximadament, segons l'última notícia que tinc, són hi ha més de 80 famílies que es beneficien d'aquest repart d'aliments. Són bastants. Els 4.000 euros serviran per complementar les cistelles que periòdicament Càritas reparteix entre les famílies amb dificultats econòmiques. La feina de Cardedeu Respon seguirà durant els propers mesos i de cara a la primavera es farà una nova recollida d'aliments. Moment!